Avui ens endinsem en la ment d'un dels filòsofs, potser el filòsof més influent de la història moderna, Immanuel Kant. I ull, perquè el que va fer va ser una autèntica revolució, però no una de carrers i barricades, no, una revolució del pensament. Una que va capgirar per sempre la nostra manera d'entendre què és el coneixement, què és la moral i, en definitiva, què som nosaltres mateixos. Va, som-hi. Al punt de partida, la frase que ho resumeix tot és aquesta: sapere aude, en llatí, atreveix-te a saber. I això no era només una frase bonica per a Kant, era el crit de guerra de tota una època, el lema de la Il·lustració. Era una crida a l'acció, una invitació a deixar de ser còmodes, a deixar de banda la mandra mental i la por i a començar a pensar per un mateix, sense que ningú et digui què has de pensar. Per a Kant, aquesta era la gran missió de la humanitat. I clar, aquest atreveix-te a saber no surt del no-res. Neix en un moment d'un optimisme brutal. Pensem en la Il·lustració o el famós segle de les llums. Era una època on la gent realment creia, amb una confiança gairebé cega, que la raó humana era com una llanterna potentíssima. Una llanterna capaç d'il·luminar qualsevol racó fosc, qualsevol ombra de la ignorància o la superstició. L'objectiu final, emancipar-nos, alliberar la humanitat de les cadenes del dogmatisme o la tradició. Però sempre hi ha un però, oi? Tot aquest optimisme es va estavellar contra un mur filosòfic enorme. Resulta que mentre intentaven construir aquest gran edifici del coneixement, basat només en la raó, els pensadors es van trobar dividits, totalment dividits, dos bàndols irreconciliables, i la filosofia, doncs, es va quedar bloquejada, estancada en un debat que semblava no tenir sortida i que ho paralitzava tot. Bàsicament, una crisi del coneixement en tota regla. A veure, en una cantonada del ring tenim els racionalistes. La seva aposta, la raó pura. Ells deien que només amb la lògica, sense necessitat de mirar, tocar o sentir res, podíem arribar a les veritats més fonamentals de l'univers. I a l'altra cantonada, els empiristes. Aquests deien tot el contrari, ni parlar-ne. Per a ells, la ment neix com una pàgina en blanc, una tàbula rasa. Tot, absolutament tot el que sabem, ens arriba a través dels sentits. Com veiem, dos plantejaments totalment oposats. I aquí tenim el carreró sense sortida. Perquè, pensem-hi, si els racionalistes es podien passar la vida construint castells de cartes a l'aire sense cap contacte amb la realitat i els empiristes al final ens portaven a un escepticisme on ni tan sols podíem estar segurs que el sol sortiria demà, i llavors, com podem saber alguna cosa amb certesa? Com podem avançar? Aquesta pregunta va ser com un cop de puny a la taula per a Kant. De fet, ell mateix va dir que el va despertar del seu somni dogmàtic, i a partir d'aquí es va obsessionar a trobar una sortida. I la solució que va trobar, va ser tan bèstia, tan radical, que la història l'ha batejada com la seva revolució copernicana. I l'analogia és perfecta. Recordem Copèrnic. Va agafar la Terra, que tothom creia que era el centre de tot, i la va posar a girar al voltant del Sol. Doncs Kant va fer exactament el mateix amb la filosofia. Va deixar de mirar l'objecte, el món de fora, i va posar el focus en el subjecte, és a dir, en nosaltres. Va capgirar la truita completament. Aquesta és la idea central, el cor de la seva revolució. Fins a Kant, la idea era que la ment era com un pot buit, un receptor passiu. El món ens anava llançant experiències i nosaltres les anàvem recollint. Però Kant diu, no, es té tot al revés. El que proposa és que la ment no és passiva, és un instrument actiu. La nostra ment estructura la realitat. O sigui, no només rebem dades del món, sinó que la nostra ment els hi posa ordre, els hi dona forma. I aquí ho veiem gràficament. Per a Kant, el coneixement és una síntesi, una barreja de dues coses. Per una banda, tenim el material en brut que ens arriba pels sentits. Ja sabeu, els colors, els sons, les olors, la matèria. Però això, per si sol, és un caos. Llavors, per l'altra banda, tenim la nostra ment, que agafa aquest caos i l'ordena, li posa unes formes. És una col·laboració. Sense sentits no tindríem res a conèixer, sense ment no podríem entendre res. I quines són aquestes formes o estructures que posa la ment? Kant les anomena formes a priori. Pensem-hi com si fossin el sistema operatiu de la nostra ment, el software que ja ve instal·lat de sèrie. Per exemple, l'espai i el temps. Kant diu que no són coses que existeixen allà fora, al món. Són les coordenades bàsiques, les ulleres que portem posades i que no ens podem treure, a través de les quals percebem absolutament tot. O la idea de causalitat, la idea que una cosa en provoca una altra. Això no ho veiem al món. És una de les eines, una de les categories que fa servir el nostre enteniment per donar sentit al caos. A veure, per demostrar tot això, Kant es posa a analitzar les frases que fem sobre el món, el que ell anomena judicis, i en troba de diferents tipus. Primer, els analítics. Són veritats de calaix.
Si diem tots els solters són no casats, doncs sí, és veritat, però no hem après res de nou. Després hi ha els sintètics a posteriori. Aquests sí que afegeixen informació nova, però l'hem de comprovar amb l'experiència. El llibre és a sobre la taula, doncs m'he d'aixecar i mirar-ho. Però aquí ve la genialitat de Kant. Ell descobreix un tercer tipus, els sintètics a priori. Aquests són la clau de la ciència, perquè afegeixen informació nova, però alhora són universalment certs sense haver-los de comprovar sempre. L'exemple clàssic, 7 més 5 són 12. És una veritat universal, però el número 12 no està amagat dins el 7 o del 5. És un coneixement nou i sòlid. I tot això ens porta a una distinció que és absolutament clau per entendre Kant. La seva revolució, alhora que ens dona el poder d'estructurar la realitat, també ens en marca els límits. El que podem conèixer és el món dels fenòmens, és a dir, el món tal com se'ns apareix a nosaltres un cop ha passat pel filtre de la nostra ment. Però com és el món en si mateix? Com és la realitat pura, sense el nostre filtre? Això, diu Kant, és el noument, i ens és absolutament inaccessible. Mai podrem saber-ho, perquè, com dèiem, no podem treure'ns les ulleres de l'espai, el temps i la resta d'eines del nostre sistema operatiu mental. D'acord, un cop Kant ha dibuixat el mapa del que podem i no podem saber, fa el següent pas lògic, i és una pregunta igual de gran o més. Molt bé, ja sabem com funciona el coneixement, però i ara què? Com hem d'actuar? Què hem de fer a la vida? Aquí és on deixem l'anàlisi de la raó pura i passem al terreny de la raó pràctica, és a dir, a la moral. I aquí, preparem-nos perquè Kant torna a fer una altra revolució. Agafa totes les teories ètiques que s'havien fet fins aleshores i bàsicament les llança a la brossa. Les anomena ètiques materials. Per què? Perquè totes basaven el que està bé o malament en alguna cosa externa, ja fos buscar la felicitat, el plaer o obeir a Déu. Per a Kant, això és un error de base, perquè la moralitat d'una acció no pot dependre de les seves conseqüències. Els resultats són imprevisibles, no els controlem. L'únic que controlem de veritat és la nostra intenció, la nostra voluntat. Per tant, el focus ha de canviar. El que importa no és el resultat, sinó la intenció en què actuem. Aleshores, si el que compta és la intenció, en què ens basem? Doncs Kant diu que la nostra pròpia raó és capaç de descobrir una llei moral universal i absoluta. L'anomena l'imperatiu categòric. I la paraula clau aquí és categòric, que vol dir incondicional. No és una llei del tipus si vols aconseguir X has de fer Y. No. És simplement has de fer Y. Punt. És un manament que la nostra raó s'imposa a si mateixa, precisament perquè som éssers racionals. D'acord, sona molt bé, però com funciona a la pràctica? Podríem preguntar. Doncs Kant ens dona un parell de tests molt útils. El primer és el test de la universalitat. Abans de fer alguna cosa, cal preguntar-se: i si tothom al món fes exactament el mateix que jo ara, el món seguiria funcionant? Per exemple, mentir. Si tothom mentís sempre, la paraula veritat no tindria sentit i la comunicació seria impossible. Per tant, mentir no passa el test. El segon test és el de la humanitat. I diu: actua de tal manera que tractis la humanitat, tant en tu mateix com en els altres, sempre com un fi, i mai simplement com un mitjà. O sigui, no utilitzis les persones com a simples eines per aconseguir els teus objectius. Això, si pensem, és absolutament radical. La moralitat no ve de Déu, ni de la societat, ni de la recerca de la felicitat. Ve de dins nostre, ve de la nostra pròpia raó, de la capacitat que tenim de reconèixer el nostre deure i actuar per deure, simplement perquè és el que toca fer. I aquesta capacitat de donar-nos a nosaltres mateixos la nostra pròpia llei moral, Kant l'anomena autonomia. És la base de la llibertat. I aquesta frase tan famosa de Kant ho lliga tot de manera poètica i preciosa. Ell diu que hi ha dues coses que l'omplen d'admiració i respecte: el cel estrellat sobre meu i la llei moral dins meu. És perfecte. D'una banda, l'univers extern, immens, ordenat, que podem arribar a conèixer amb la ciència. I de l'altra, l'univers interior, aquesta llei moral que la nostra raó descobreix i que ens atorga una dignitat i una llibertat infinites. Molt bé. I tot aquest edifici filosòfic, quin impacte ha tingut? Doncs, per dir-ho ràpid i clar, va donar forma al nostre món. El món modern, en gran part, es construeix sobre les idees de Kant. El seu llegat és gegantí. Pensem-hi, en posar l'ésser humà al centre de tot va donar un poder a l'individu que mai abans havia tingut. Aquesta idea que la nostra ment és activa, que construeix la realitat, va revolucionar no només la filosofia, sinó també la psicologia, la ciència i fins i tot l'art. I potser el més important, el seu concepte de dignitat humana. Aquesta idea que cada persona és un fi en si mateixa perquè és un ésser racional i autònom. Bé, aquesta idea és la base, el fonament de totes les declaracions de drets humans que tenim avui dia.
I el més increïble és que tot això va sortir de la ment d'una sola persona, un pensador que es va atrevir a fer una cosa tan boja com dibuixar un mapa de la raó humana, marcant-ne les fronteres però també descobrint-ne tot el seu poder. I és curiós perquè en marcar els límits del que podem saber, el que va fer, paradoxalment, va ser donar-nos un espai segur, un terreny on la nostra llibertat i la nostra dignitat podien créixer sobre una base sòlida. I acabem amb una pregunta, per seguir amb l'esperit de Kant. El seu sapere aude, el seu a través de saber, continua sent tan vigent avui com fa 200 anys. Ell va tenir el coratge de qüestionar els fonaments del coneixement i de la moral del seu temps. Així que la pregunta que ens queda és: quines són les certeses que nosaltres donem per fetes avui sense examinar-les? Quines són les noves fronteres que la nostra raó hauria d'atrevir-se a explorar? Aquí ho deixo. Gràcies per haver-me acompanyat en aquest viatge. Fins aviat.